Hòstia! Sí? No. Ara no em va bé. No tengo un minuto. No me interesa. Estoy segura que si le cuento los detalles del pack León Salvaje Fusion Mix, que incluye llamadas a fijos e internet, le van a interesar. No. A mí lo que me interesa saber es la diferencia entre la zona blava y la zona verda. ¿Es paga la zona verda o no? Disculpe, no tenemos ninguna tarifa con esos nombres, pero el pack León Salvaje Fusion Mix tiene zonas de pago según... Ei! Ei! Què tal? Vols? No, sóc celíac. I osmàtic, sí. Com ho tenim, això? Bé, mira, el primer dia ja anem tard. No ha arribat la teva ex? No m'agrada que li diguis ex. Però no ho havia deixat. Sí? Escolta, i si la truques i li dius que anem tard? Quin mal rotllo, no? Vull dir, haver-se de tornar a tancar a gravar un dia amb la teva ex? Bé, ja la truco jo. Sí, recorda que té anglès a les 6, No, un pastís no. A les 6. Ostres, no et sento bé. Això, sí. I porta-li berenar, que sembla un león salvaje quan surt d'allà. No, és igual, res. Val, sí, perfecte, Val. Em fa una il·lusió gravar aquest disc. Això promet. Ai, perdoneu. Arribes tard. Sí, ja ho sé, tinc rellotge. Saps què passa? És que... Sí, que has trobat caravana al C-17 i després no trobaves lloc per aparcar. Home, és que a Barcelona... Barcelona no és la Garrotxa, no? És que també he hagut de deixar el teu fill amb la cangur, saps? Però és que amb ta mare. Sí, però no, es troba malament. Qui, el Pol? No, la meva mare es troba malament. Li han trobat, no sé, un herpes, no sé. Un herpes zòster? Sí? Hòstia, això va tenir la meva iaia i gairebé la palma, Clar, jo no vull que s'encomani el nen. I a última hora he trucat a la cangur perquè la meva mare tenia l'herpes aquest i clar, no era plan Vale, que fiquessin... ok, molt bé. Què, comencem? Va. Vine aquí, que serà molt guai, això. Oh. Hosti, la melodia fa la sol milà. Hola, perdoneu. Hola? Hola, perdó, us heu deixat la porta oberta. Era perquè ho sabíssiu. No pateixis, tranquil·la. Comaneci? No m'ho puc creure. Hòstia puta, ets tu? Sandra Delgado? Sandra Delgado, primera fila de cou. Una para todas, todas para una! Està... No t'hauria reconegut. Però què fots aquí? I tu? Ah, jo tinc un estudi de ioga aquí al costat. I què feu aquí exactament? Perquè Això és un sempre estudi de gravació, això. Uau, no fotis que ets cantant. Sí. Bé, més o menys. Uau, la Comaneci s'ha fet cantant, que fort. Per què li dius que manegi? És igual. No, és perquè igual. en una competició de gimnàstica va fer un salt de lince que ens va deixar tots flipats. Llàstima que va caure i es va trencar les cames, les dues. Un any sense venir a classe. No me l'havies dit res, d'això. No. Bueno, me'n vaig perquè... No et pots quedar, si vols. No, ja me'n vaig, és igual. No pots seure, Mira, saps què passa? Que la Comaneci ja fa una bona estona que hauria d'haver començat a gravar el seu disquet. Flow, no? Una miqueta... Mira, us deixo una mica d'incens, que noto l'ambient una miqueta carregadet, si voleu. Gràcies. Adéu, Ciao, Comaneci! Vinga, campiona! Salta! La Garrotxa és animal, mística rural, em fusiono en el paisatge com una ànima salvatge. La Garrotxa és animal, mística rural, em fusiono en el paisatge com una ànima salvatge.